El Centre de Gravat Internacional d'Art a Xelovínia estrena nova seu. Després d'estar 10 anys a l'antiga escola del ramal de l'EO, per finalització del conveni amb l'Ajuntament, l'escola iniciarà una nova etapa privatitzada i molt més professionalitzada al carrer de Barcelona de Mou. Tots els alumnes continuen amb les classes, però avui han organitzat una jornada de portes obertes per captar futurs artistes. Xelovínia imparteix dibuix, pintura, però sobretot gravat. La seva tècnica en aquesta disciplina, ideada per Pere Pons, és única en el món. Hi ha molts de països que estan interessats en venir a aprendre-la. El que passa que, clar, és un, a vegades no és fàcil i és tema de recursos i tot això, i aleshores molts països s'estimen més que nosaltres aniguem allà perquè és molt més econòmic i senzill que no que ells venguin. A nosaltres el que ens agradaria és tot el contrari, no? Aconseguir d'alguna manera ajuda de recursos perquè ells venguin aquí, perquè així estem fent créixer a Menorca.